Sabem com actua aquesta gent precisament per la gran quantitat de casos judicials que s'han donat a terme, entre els quals hem de recordar Gürtel, Taula, Brucal, Cooperació, Fabra, Nos, que han tingut lloc en aquesta terra nostra, qualificada i tinguda com a terra de saqueig, segons el periodista Sergi Castillo. Dit això, aquest personatge no ho deixarà córrer fins que no hagi repartit tot el pressupost milmilionari aprovat. No ho hagi fet entre les seues amistats, els seus coneguts i fins i tot els seus saludats. Quan això passe i la seva organització mafiosa, no dit per mi, qualificada pels tribunals, no puga treure més suc d'ell, el deixarà de banda com va deixar Blasco, Castellano, Rus, Fabra i tutti quanti.